Jo vinc de tradició marinera, de la costa nord de Barcelona, del Masnou en concret. A Mallorca actualment tenim una gran influència d'Alemanya, no? Malauradament aquesta globalització, que vull dir que és no crec que sigui massa positiu, però tenim el que tenim, no? Tu vas per Palma i els dies que hi ha creuers, això està estorat, vull dir, està a tope, i no sé si econòmicament mos és tan beneficiós. Estem, diguem-ne, de qualque manera invadits, entre cometes, però després no vull dir, d'aquesta invasió no hi ha un report, no hi ha un benefici per la ciutat, o més puntualment a coses molt concretes. Jo no sé fins a quin punt això és bo per la ciutat de Mallorca. Bueno, abans era molt més ric perquè hi havia petits comerços, botigues, no? I ara, per exemple, aquí on jo estic, és al carrer Sant Alonso, hi ha una tenda que està a prop de Santa Clara i fins ara és l'única tenda que ha perviscut, no? Però a Sant Front hi havia abans un forn, ha tancat. Miquela, desgraciadament, se va morir. Però vull dir, però tot i així encara hi havia petits comerços, que és el que dona vida a un barri. Perquè clar, si tu tens que anar a comprar i tens que anar a Carrefour o tens que anar a Coll d'en Rabassa, perquè penso que és una mancança per un barri, perquè et desarticula del barri. Tu tens que anar a comprar i no vas a comprar a Ana Maria del costat. No hi ha aquesta calidesa humana. Jo, honradament i sincerament, penso que Mallorca, que és la perla del Mediterrani, això del turisme no s'ha sabut, des de la meva modesta opinió. Jo no sóc ni empresària de turisme ni res de tot això, però que no s'ha sabut conduir bé aquest tema del turisme aquí a Mallorca, perquè han anat al turisme de massa, a tot bé fàcil i ràpid, quan si se projectés d'una altra manera, Ventura se generaria molta més riquesa sense espanyar tant Mallorca, no?